Avui vespre, en directe des d'Artà, Combat de Glosadors 2009. D'un combat de glosadors... Pues a televisió sortirà... I on sa glosa se proclama... I tu dic amb energia... Els millors glosadors de Balears es reuniran a la plaça de l'Ajuntament d'Artà per participar en el primer concurs de combat de glosadors a IB3, presentat per Victòria Maldi i Miquel Salamanca. Combat de Glosadors 2009. Viu les nostres tradicions a IB3.